La bona de mercat és una estructura exempta de cap de control que podem observar-la a la piscina o a la plaça de la pescateria des de 2004. Segur que l'heu vist moltes vegades en aquesta plaça i heu fet moltes proves. Podem observar que és una dona que està dreta en el sentit de caminar, podem observar tres peus separats. Al braç esquerre té agafat una fruita que ha fet un mos i el braç esquerre està doblat mantenint un braç de peu. Mentre que el braç dret porta estirat i porta la compra, en aquest cas, barres de pa i una poma. Va vestida amb una blusa escotada i una falda que li arriba fins als ulls. La seva cara mostra uns trets joves i els cabells que estan llargs i porta una trena al darrere. I com hem dit abans, la seva cara literalment inclinada, els peus separats amb el sentit de caminar. Al cabal podem observar les barres de pa, que té una poma també. Com podem observar les pomes de Clàudia de Vilafonés, a la piscina. Per cert, me'n vaig que després de dinar. Adeu!